Quan vols comprar un habitatge, has de tenir aproximadament un 30% estalviat del valor de compra. Això fa que a moltes famílies o gent jove li sigui molt complicat poder arribar a comprar un habitatge. Al mes de febrer, el govern estatal va aprovar un pla anomenat MITMA ICO on avala aquest 20% de la hipoteca. Què cal tenir per poder optar a aquest aval del 20% de l'Estat? Tenir menys de 35 anys. Si ets una família amb menors i només hi ha un comprador, aquest ha d'ingressar com a màxim 37.800 euros bruts anuals. I si són dos compradors, com a màxim heu d'ingressar 75.600 euros bruts. Això només ho podràs demanar si compres el teu primer habitatge on hi has de viure com a mínim 10 anys, ja que és el que dura l'aval ICO del govern. Hi ha temps fins al 31 de desembre del 2025 i ho pots fer amb els bancs que col·laboren amb aquest préstec ICO. Tens dubtes de com finançar la